Sempre havia sentit curiositat quan veia sa mà o sàvia quan cuinaven, no? I potser d'estar en els faldons de sa mà, potser per aquí o ni un poc. I quan vaig tenir uns 16 anys i vaig començar a fer feina de temporada que es feia aquell temps a Ciutadella, jo som de Ciutadella. Bueno, he passat quasi tota una vida aquí, no vaig venir amb 20 anys, en tenc 52. Vaig començar dur més de 30 anys a la cuina, però vaig començar amb 15 anys dins la cuina, tota una vida, sí, sí. L'edifici està fet de fa 370 anys. Després, als anys 82, en Biel, l'antic dueño, amb els germans, va muntar un poc els inicis de restaurant. Com que jo tinc una base de cuina molt tradicional, jo m'agrada veure quins plats es feien antes o com es feien antes, o sempre els dones el teu toc o els canvies un pont, no? Perquè és normal. Però jo crec que aquí tens l'oportunitat de tocar el gènere des de que pràcticament el producte zero, diguem 0-0, fins que arriba a la taula. Cerques plats que potser s'han perdut i que els recuperes, perquè la veritat que també jo me sembla que és una manera de tantes turistes com gent d'aquí que coneguin la cuina del puesto, no? No sé, és surrealista cercar un plat d'una altra banda quan no coneixen sol i aigua, o no coneixen unes aubergines rellenes, o no coneixen segons quins plats d'aquí, no? Jo intent que el que faig transmetre a la gent i que la gent se'n vagi contenta, no?